dia, jo sóc la Maltès, coordino el programa de Camps de Solidaritat de CETEM Catalunya i avui us explicarem una mica de què va el projecte per aquells que no heu pogut assistir a una sessió informativa. Bueno, CETEM Catalunya és una entitat sense ànim de lucre formada per socis i sòcies que comparteixen uns valors. CETEM Catalunya és una entitat amb més de 52 anys de trajectòria que es va formar en el 1968 en el context de les revoltes estudiantils de París, que es van iniciar per criticar el model de desenvolupament capitalista i bueno, criticava tota la societat consumista, l'imperialisme, també es desenvolupa en el context de la decolonització i la dependència que això deixa en els països del sud global. En aquest context, a Barcelona, també hi ha un grup d'homes i dones que decideix reivindicar les creixents desigualtats i s'associen per desenvolupar accions i projectes i generar una consciència crítica de la societat catalana sobre les injustícies globals. En CETEM forma part de la Federació CETEM, que té 9 delegacions a nivell nacional. També treballem en xarxa amb altres ONGs i entitats socials que comparteixen els nostres valors. Formem part de la xarxa d'organitzacions de justícia global, la FEDE, també la xarxa d'economia solidària, que és la XES. Treballem en campanyes internacionals com a nivell europeu, com la Clean Clothes Campaign i la Good Electronics o Electronic Watch. També la campanya global per la sobirania dels pobles i som membre de la coordinadora espanyola d'ONGs. Aleshores, com ho fem? En principi tenim les campanyes de denúncia, que el que fan és treballem amb entitats del sud per saber les seves realitats, quines són les injustícies que estan patint i la vulneració de drets humans, i el que fem és, un cop sabem i tenim consciència d'aquesta realitat, nosaltres el que fem des d'aquí és incidir, és sensibilitzar, és denunciar per doncs, fomentar models alternatius. Tenim una escola de formació que el que fa és formar tant a la societat activa com treballar a les escoles amb els joves a través de les APS, en compra pública amb les entitats i administracions públiques i a través d'un programa de formació previ a l'experiència de Camps de Solidaritat. Després, els Camps de Solidaritat, que és el que hem vingut a explicar avui, és com un projecte que el que permet és viure en primera persona la realitat dels països del sud, agafar consciència, conèixer, absorbir el que està passant, les seves lluites i així doncs, viure-ho d'una manera més personal, vivencial i directa per després a l'hora de a la tornada doncs, poder implicar-te d'una manera diferent en aquestes lluites compartides. Què anem a fer a Camps és la pregunta que sempre ens fa tothom, no? Però llavors, si viatges a un país del sud, què faràs? Construiràs un pou? Pintaràs la paret d'una escola? Nosaltres no ho plantegem així, no? El que fem és conèixer la seva realitat. No anem a posar una tira, no anem a fer un viatge humanitari, no anem a ensenyar res d'aquestes contraparts, anem a mirar quina és la causa de la ferida, i en vez de posar-li una tirita, el que fem és intentar fer incidència política per generar doncs, models alternatius. És conèixer les causes de les desigualtats, conèixer les injustícies i poder reflexionar sobre elles a través d'una experiència en primera persona. Sobretot sortir de la zona de confort i veure una realitat totalment diferent. Van sortint preguntes molt interessants i aprens com viuen ells i ells aprenen de tu. És intercanvi. El grupo es tu apoyo, el grupo es tu familia y son tus amigos durante ese tiempo que estás fuera. El fet d'anar oberts crec que ens ha permès molt entrar a dins del país, conèixer les persones, conèixer la seva realitat. Y cuando algo lo entiendes, lo comprendes y lo amas.
Entonces, la formación es una herramienta de transformación enorme. Jo crec que el que em va servir més al camp de la Índia va ser per replantejar-me els meus privilegis i també el meu impacte el meu impacte a la societat, no? A treballar a tres continents, que és a l'Àfrica, que tenim un camp de solidaritat a Uganda i a Mozambic, a l'Àsia, que tenim dos camps a Filipines, un a Nepal i un a l'Índia, i a Amèrica, que tenim a Mèxic. També treballem a Bolívia, El Salvador, Guatemala, República Dominicana, Argentina i Brasil. Els camps tenen temàtiques molt diferents, cada una t'endinsa i et permet aprofundir en temàtiques diferents, en la vulneració dels drets de les persones amb les que convius. Treballem temàtiques transversals o relacionades amb les campanyes de denúncia que tenim, com la sobirania alimentària, l'acaparament de terres de les poblacions indígenes a Amèrica del Sud i Amèrica Central. També treballem el desenvolupament rural i l'empoderament de les dones. Treballem models alternatius de consum i de producció. Un tema de vulneració de drets en la indústria del tèxtil i en la producció de productes d'electrònica. I la majoria treballen sobre diferents injustícies provocades pel sistema econòmic capitalista actual. Els camps de solidaritat et permet una experiència en tres fases. Tenim un programa de formació de 40 hores que fem prèviament als camps. Aquest programa de formació està reconegut pel Pla de Formació de Voluntariat i Associacionisme de Catalunya. És una formació que es fa tres caps de setmana abans des de l'abril fins al juny i un cap de setmana en una casa de colònies. Allà anem a aprendre sobre el context social i polític dels països on viatgem. El que fem també és conèixer el grup amb el que viatjarem, conèixer les temàtiques de cada camp i les contraparts i sobretot generar coneixement perquè un cop viatgem doncs, sapiguem aquestes realitats, puguem anar amb una mirada més crítica, poder conèixer el rerefons de tot el treball que estan fent les organitzacions locals. La segona fase el que fem és facilitar per l'experiència de camp, que són els viatges que feu en grup al juliol i a l'agost. I després, a la tornada, la tercera fase, que seria l'octubre, és una trobada per posar en comú tot el que heu viscut, per una mica generar un debat sobre com han anat els camps, avaluar-los, quina ha sigut l'experiència posada en comú i donar-vos eines perquè us pugueu implicar com a agents de canvi als vostres entorns locals. El que fem és doncs, una formació també en activisme o us donem l'espai per poder involucrar-vos tant en les campanyes de CETEM que estan relacionades amb les temàtiques dels camps o proporcionar-vos informació sobre com podeu implicar-vos en el vostre entorn local. Condicions de participació per fer els camps de solidaritat amb CETEM. Has de tenir més de 18 anys per poder participar-hi. També el que has de fer és ser capaç d'autogestionar la compra dels bitllets i l'assegurança en grup. També has d'estar disposat a adaptar-te a les condicions de vida dels països en els que viatjaràs, tenir una ment oberta, flexibilitat i humilitat cultural. Entendre el català més que res perquè la formació es fa en català. El que has de fer també és una mica estar alineat amb els valors de l'entitat, amb aquells que parlàvem, perquè nosaltres des d'aquí no viatgem amb vosaltres, simplement facilitem aquest contacte amb els països del sud i amb les contraparts amb les que treballem. Aleshores el que demanem és que doncs, compartiu aquests valors i els promogueu un cop estigueu en les vostres estades. El cost econòmic dels camps. Els camps de solidaritat el que feu és vosaltres autogestionar-vos la compra dels bitllets, aleshores
el cost de cada camp és el que bueno, varia molt depenent de la destinació que us toqui. El que feu és comprar els bitllets en grup, un cop sabeu a on i amb qui viatgeu. I bueno, ja tenim, poden oscil·lar entre els 600 euros a les destinacions més econòmiques fins a 1.300 euros, que serien destinacions d'Amèrica Llatina, com pugui ser Bolívia i la més. La manutenció és variable, entre 250 i 400 euros, i això inclou doncs, l'estada amb les comunitats o les contraparts, el menjar i tots els desplaçaments en el país on esteu. Si el camp és itinerant, doncs inclouria també anar d'una localitat a una altra. Això el que diem és que és una estimació molt, molt àmplia i un cop doncs, comentem a l'entrevista quins camps us interessen, apuntem una mica més a quina és la mitja dels últims anys del cost dels bitllets i la manutenció. Després també cal fer-se soci de CETEM durant dos trimestres, que serien 33 euros al trimestre, durant el període que esteu implicats en el projecte de camp. Seria des de l'abril, que comença la formació, fins al setembre. Quota d'inscripció i formació són 80 euros més 175 euros. Tot això, tant la quota de soci com les despeses d'inscripció, són deduïbles si feu la declaració de renta, ja que es formalitza el format de donació a una entitat sense ànim de lucre. Què heu de fer per inscriure's als camps de solidaritat de CETEM? Doncs, primer de tot, haver assistit a una sessió informativa per tenir tota la informació que requeriu, o bé haver visualitzat aquest vídeo, en aquest cas. Després omplir el formulari d'inscripció, però el que demanem abans d'omplir el formulari és una mica que navegueu sobre l'oferta de camps que tenim enguany per veure quines temàtiques es treballen, quins països podeu viatjar, i vosaltres trieu una mica les prioritats que teniu i reflectir-les en el formulari. Aleshores, el que sí que és important és que sapigueu una mica doncs, això, quina disponibilitat teniu, si també podeu viatjar al juliol o a l'agost. Hi ha camps que es fan només al juliol, hi ha alguns camps que es fan del 15 de juliol al 15 d'agost i la majoria es fan a l'agost. Doncs informar-vos al web per saber també els projectes que es treballen en cada camp i a l'hora de posar prioritats doncs aportar una mica. El que fem després de rebre el formulari i saber les vostres motivacions i a més és fer-vos una entrevista personal que podria ser per telèfon, per Skype o presencialment, i allà discutim una miqueta doncs, això, si la vostra disponibilitat encaixa amb els camps que heu triat, una mica considerar necessitats específiques que tingueu a l'hora de viatjar i conèixer-vos més personalment, perquè a l'hora de fer grup doncs ens facilita posar-vos cara, conèixer-vos i també escoltar les vostres motivacions i intentar caçar les vostres necessitats amb els camps i els vostres interessos amb els camps que us podem ofertar. Per tenir més informació sobre els camps de solidaritat, el que podeu fer és entrar a la nostra pàgina web, a l'apartat que fem, clicar a camps de solidaritat, i allà tenim tots els apartats que us expliquen doncs, una mica què és un camp, com inscriure, sessions informatives, el programa de formació amb tot el contingut especificat, i a baix de tot hi ha un formulari d'inscripció, que és inscripció Camps de Solidaritat 2020, cliqueu allà i veieu que us demanem les vostres dades personals per tenir-les, i el que podeu fer és, o la part important d'aquest formulari seria indicar quines preferències teniu de camps. Us deixem quatre preferències i el que demanem una mica és això, que tingueu flexibilitat perquè a l'hora de fer els grups doncs, puguem tenir diverses opcions o diverses temàtiques que us interessen. Normalment intentem que la vostra primera preferència sigui el camp que fareu, però a vegades doncs, per demanda o per disponibilitat doncs, no us ho podem assegurar. Us suggerim també que el camp no el trieu pel país, perquè com us hem dit no aneu a fer turisme alternatiu, aleshores si trieu el camp pel país i després no podeu veure'l o veure les coses que les expectatives, no podrem complir les vostres expectatives, aleshores més val que us mireu les temàtiques de cada camp i que trieu el camp pel projecte, no pel lloc on viatjareu. Si aneu també a l'apartat de destinacions 2020,
Allà veureu que s'explica en detall què és cada camp, on es fa, en quin període, aleshores podeu triar per continent, aneu a l'Àfrica, trobeu el camp d'Uganda, us expliquem la contrapart, quines activitats es fan, quina tipologia, amb qui conviviu i el període. També el nombre de participants màxim de cada camp. I res més, us deixaríem el nostre contacte per si teniu qualsevol dubte, si voleu trucar per telèfon per aclarir quelcom. Teniu aquí la web de CETEM, em podeu escriure també el meu correu personal, que és altes@setem.org, o trucar-nos i esperem que us animeu i que vulgueu viure l'experiència i moveu pel canvi.